Hola, que us he trobat de nou i bueno, ha sigut un plaer i sempre veig que passegeu amb el carro i volia una mica que m'expliquéssiu per què ho feu i d'on sou. Som de Collbató, del carrer 9 de Collbató, al carrer 9, número 36. Com es diu la casa vostra? Cal Xereu. I com us dieu vosaltres? Jo em dic Jaume Morà Fosalva. I jo em dic Miquel Miret Fort. I per què feu això del passeig aquest? Home, perquè el cavall tancat, llavors per tenir el cavall allà tancat no el tinc. Sí. Jo després també passem la tarda, sortim 3 dies a la setmana, 3 hores cada dels 3 dies. I la resta de la setmana teniu el cavall tancat sí, l'estable, a un estable, però es pot bellugar, no? Sí, home, no està allà... Sí, és un estable gran? No, home, és gran, però vull dir, caminar no pot caminar allà. Vull dir, però moure's una mica, una mica sí. Està lligat amb una corda, no està sota, està lligat. I per això de vegades tenim el pati, el deixo anar allà fora al pati, de suelto. I aquest carro, que és com petitonet, quina història té el carro, per exemple? Tenia un ús? Jo no el vaig comprar, però el vaig comprar amb un d'aquí de Collbató. Aquest carro era de Terrassa, per allà a la Terrassa. Sí. Aquest carro anava al mercat del poble que no sé si era Ostell o no sé si era de per allà, però jo ja fa uns 20 anys que tinc el carro aquest. Sí, històricament servia perquè els pagesos portessin les coses. Sí, anava al mercat. I vostès havien tingut també cavalleries aquí al poble i havien treballat al camp també. Sí, però el meu avi havia tingut cavalls i havia anat a fer de recader de Collbató a Barcelona. En cavall? En carro, sí. Caram. Encara a casa encara hi ha l'estable, bueno, la menjadora d'abans. Sí. Tenia dins a casa, els tenien. Jo el tinc a fora, però a casa els tenien a dins. I al camp l'havien treballat en cavalls? Sí, jo havia anat a llaurar amb cavall. Jo havia llaurat. I quin any van deixar de fer-ho? Això ja... No se'n recorda? Ja no me'n recordo perquè jo, la meva professió era xòfer, teníem camió a casa, després com es van treure els carros, que jo no me'n recordo dels carros que hi havia a casa, però vull dir, tenien camió i tractaven amb vi i oli, comprava el meu avi. I anaven cap a Sant Sadurní, cap al Bruc, cap a Abrera a buscar vi i portar-la a Barcelona amb taberners. I com que a mi ja m'agradaven els cavalls, perquè com tenia 4 anys ja anava a Sant Antoni amb una burra que hi havia allà més amunt de casa i anava a beneir. I llavors, en acabat ja tot això dels cavalls s'ho van anar traient a la gent i ja no van venir els tractors i van venir els camions i jo a casa tenia un camió i em vaig dedicar de xòfer. Jo encara tinc el record d'un cavall d'aquesta raça, que és un bretó, que no hem dit el nom del cavall. M'heu dit que era? Bretó. Xato. El Xato. I encara recordo que els combraires de Barcelona anaven amb bretons d'aquests, uns fortíssims, arrastrant les escombraries. I acabat aquells del Prat, que anaven a portar menjar per les vaques, que hi havia moltes vaques i molts d'allòs a Barcelona. Sí. Tenien les vaques allà i aquells del Prat anaven a portar els fardells d'ufals o d'ordi o de cibada, en verd. I aquells carros els carregaven amb uns feixos, ja els feien uns feixos i deixaven tants manats i pagaven tant, no sé, no me'n recordo com pagaven, però i venien del Prat cap a Barcelona. I vostè diu, no me'n recordo, o sigui, quants anys teniu? Perquè això de no me'n recordo és com una època molt antiga, no? Home, jo podia tenir 7 o 8 anys i en tinc 71. I vostè? Jo en faré ara 75. No, vostè no ha tocat mai amb cavalls? Sí, jo he fet de tots els oficis. Als 13 anys ja anava a llaurar. He fet de serrador, he fet de fuster, he fet de manobre, he fet d'ajudant de contramestre de telers automàtics. Vull dir que jo he tocat tot, envernissar de pistola, envernissador. Vull dir que jo he fet tot. Molt bé. La vida m'ha donat que mai em tenia d'espavilar, no és com ara. Ara, després de tot, sort que el que em va passar, no em va passar amb el camió de casa. Jo vaig treballar 26 anys als matalassos flex d'Esparreguera i vaig tenir un accident anant cap a Tarragona. Vaig perdre la cama. Jo porto una cama ortopèdica, vull dir que... Tinc un amic que una vegada, jo no sabia que tenia també una cama malament, i va anar un gos que els bordava i com si els volgués mossegar i li anava ensenyant la cama dolenta. Un amic, un espanyol de la seva edat que havia anat a França després de la guerra. Bueno, doncs... Jo vaig tenir l'accident amb el camió, vaig picar
Llavors que hi havia aquelles caravanes l'any 71, anaves cap a Tarragona, allà a Torre de Parla i al Campellet, hi havia aquelles caravanes que encara hi havia autopista, sense frenes vaig ficar per davant. La vida... Que la vida ens porta tot això, no? Quan un fa reflexió... Jo, als 12, encara tenia 12 anys, que em llevava a quarts de 6 i anava ara aquest temps a plegar olives i tenia de caminar 2 hores per anar al puesto. 2 hores, I quan es van acabar allò em vaig anar a fer de manobra. I ja, tenia 12 anys, i ja aixecava sacs de ciment de 50 quilos. I després, doncs, he tingut terra, he tingut vinyes, i olivar, i encara tinc... Però tot això ja està acabat, no? Les seves terres i les seves vinyes es cultiven encara? No, només tinc un hort. Però on vostè tenia les vinyes i les oliveres es cultiva encara? No, ja s'ha fet tot... Que està abandonat? Tot abandonat. Ja me la vaig vendre i... I no ha tingut continuïtat? No, perquè es va morir el pare, jo treballava a la fàbrica, i a les tardes me n'anava a fer mig jornal. Llavors s'estilava a fer 8 hores a la fàbrica i 5 hores mig jornal en un altre puesto, que feien 13 hores cada dia. De feina. Per guanyar 1.200 pessetes a la setmana, imagini's. I ara ens roben els milions a la descarada. Bueno, alguns. Sí, molts. Molta gent, molt personal. Bueno, com heu vist el dia de Reis, esperem que ens portin un regalet a tots. Potser jo també fer-nos més joves, no? Escolti, jo tinc 75 anys, però encara faig els 100 metres lliures, Vull dir que corro, Corre. I de peus em toco el cul, Vull dir... Perquè faig gimnàstica No, perquè jo de jove també havia practicat deport, havia jugat a futbol i sempre he sigut molt, no sé, molt... Bueno, i el xato? No diem res del xato? No, el xato... És molt manso, És molt manso. Molt. Ara també és gran, Quants anys té? No sé els anys que té, però... Més o menys, quina edat? 17 o 18. 17 o 18 anys. I és gran un cavall amb 17 o 18. Sí, no, jove no. Però, perquè si fos jove no estaria així, feia que va estar sol. Quan ens hem d'anar cap a casa, llavors no s'atura per res. Té ganes de tornar. I si ara no estaria, si anéssim de cada casa, vull dir, si estéssim de cada casa, no estaríem així, Però potser a la Vinya Nova, quan vegi aquells cavalls, o no els arriba a veure? No. Perquè li faria il·lusió, no veure congèneres. Passem per aquí que hi ha cavalls, també n'hi ha cavalls. Però sí, i no. Fa la seva, ja ha arribat on havia d'arribar. Sí, el cavall dura 25 anys de feina que fa. Sí. Ara si treballes com abans treballaven, no, llavors... Molt bé. Llavors fan molt bé els cavalls. Doncs ha sigut un plaer perquè jo els he atracat quasi mentre estaven per aquí caminant i moltes gràcies per tot.